Buenas, en aquesta segona part us comentaré l'exercici 4, que és en el qual la majoria heu fallat perquè és una miqueta més complicat. Bé, bueno, aquest, de fet, l'he tret un examen de fa molts anys. Anem a comentar-lo en detall aquest, d'acord? ¿vale? Aquí, a l'hora de simplificar per carnau, és una miqueta més complicat. Primer a tot, tenim aquesta expressió d'aquí. 2, 3, 4, 5 termes. Vale. Eh, S'ha de posar de forma canònica. Per tant, falta la informació de l'A, a més a negades igual a 1. I introduïm a això, falta la informació de la B, introduïm això, B més B negada és igual a 1. Vale? Aquest conté informació dels quatre termes, aquest també, aquest també, i aquí falta la informació d'A, per tant, A més A negada que és igual a 1. Vale? Per tant, introduïm això i això com a producte, introduïm això a l'últim terme. Vale? Aquí ho teniu, el primer terme, la resta són iguals, he copiat el mismo, i he introducido este, eh? bueno, faig totes les distributives, aquí hi ha quatre distributives, no? doncs possibilitats, A, B, C negada D, en A, B negada, C negada D, A negada, B, C negada D, i A negada, B negada, C negada D. Feu la doble distributiva i ho arregleu una mica. Aquí tinc una distributiva simple, no? A, B, C, D, i A negada, B, C, D. Bueno, ho poseu tot aquí. Aquí teniu tots els termes que deu nhi En aquest cas, no he vist que cap dels termes estigui repetit. Per tant, doncs no ho repetim. Si les variables són directes, assignem els uns, i si són negades, assignem els zeros, no? Com hem fet amb altres exemples. Tenim això, tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i nou casos on la taula de la veritat s'activarà. Recordeu, si era directa es posava un 1, si era negada es posava un 0. I aquests 9 casos són los nueve unos de la taula de la veritat, ¿vale? que els he anat col·locant, doncs, per exemple, 11 0 Eh, 11, 0, 1, està per aquí, 1, 1, i els aneu col·locant, i ja explico el primer i l'últim i ja està. I el 0, 11 eh, perquè s'ha anat fent, no té cap misteri això. El 0, 111, aquí el tinc que és un 1, per tant sortiran, m'han de sortir 9 casos. A veure, conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9, perfecte. I ara aquests 9 1 s'han de col·locar en el corresponent, a la corresponent taula de mapa de Carnauz, que en aquest cas treballa amb quatre variables. ¿vale? Treballem amb quatre variables. És per això que aquí han sortit 16 possibilitats. Eh? 2 a la 4 igual a 16 perquè hi ha quatre variables, que no ho havia dit. He col·locat tots els uns. ¿vale? Els aneu col·locant com hem explicat en anteriors vídeos. I aquí el problema que heu tingut, alguns, és el fer del grup de color vermell. ¿vale? A veure, aquí tenim els uns. He fet un grup de... Recordeu que els grups han de ser de dos o de quatre, però han de ser el més gran possibles i hem de recordar que això, que tinc això, tinc això, tinc això i tinc això, que a continuació això és com una esfera, i que a continuació va aquest. Per tant, informació d'aquí es pot agrupar amb aquí, eh? això és un continu, és un continu, ¿vale? és com una esfera que es toca. Per tant, el grup de color verd seria aquest, aquí cap problema, amb aquest grup no he tingut cap mena de problema. ¿vale? I això d'aquí, doncs anem a mirar-ho. En el grup de color verd, doncs tenim que la A canvia, si vull, de arriba a abajo, els valors de A canvien, els valors de B també canvien, oscil·len entre 0 i 1, en canvi, la C sempre serà igual a 0, la C, que és el CD, eh? recordeu, CD, la C sempre és 0, s'agafa com a negada, com no canvia, s'agafa, i com és un 0, s'agafa com a negada, i D és igual a 1. En aquest cas, doncs D és igual a 1. Per tant, s'agafa com a directe i fem un producte fer negat per D. Ja tinc un producte. Ara me'n vaig al grup de color aquest de color blau. Recordeu que els grups han de ser el més grans possibles, de manera que aquests dos uns els puc agrupar amb aquests dos uns d'aquí i fer un grup més gran. Com més gran siguin els grups, les simplificacions que obtenim són millors. Per tant, aquests dos d'aquí se poden agrupar con estos dos aunque estén dentro de otro grupo. ¿vale? El grup al més gran possible, que contingui el màxim d'informació possible. Doncs aquest grup de color blau anem a mirar-ho en aquest grup de color blau, si vaig de dalt a baix, la A canvia, no s'agafa. ¿Vale? Me movo d'aquí aquí a aquí, siguiendo el sentido vertical de la, de la A. La B sempre va s'agafa com a directa. Ara anem a veure, vint per aquest grup, C. C passa de 1 a 0 quan em moc d'esquerra a dreta, per tant no s'agafa. I D sempre valu directa. Per tant, B és igual a 1, D és igual a 1, primer m'intermultiplico. multiplico. Seria el grup de color blau. Ara anem al grup de color negre. Este 1, doncs pues, lo puc agrupar con este 1 d'aquí, perquè hem intentat que estigui sol. ¿vale? No, no puc ajuntar-ho amb aquest perquè seria un grup de 3 i recordeu que els grups normalment són de 2 o 4 uns termes. A partir d'aquí, la A no canvia i val s'agafa com a directa, la B no canvia i val 0, s'agafa com a negada, aquí teniu la informació, C ja no ho he escrit, eh? però C canvia, per tant no s'agafa, i D sempre val 0, s'agafa com a negada i es multiplica tot. Seria A per B negada per D negada, que no ho he col·locat, però aquí sí que està. Vale? A per B negada per D negada és aquest. Bueno. Vale? Ho he fet mentalment. I ara el problema que he tingut és amb aquests uns d'aquí. Molts heu ajuntat aquest 1 amb aquest 1 per evitar el grup d'1. Però aquests dos es poden agrupar amb aquests dos d'aquí, perquè recordeu, és una esfera. Per tant, en lloc de fer només un grup de dos, puc fer un grup de quatre. Els grups, per simplificar, han de, ser, han de contenir el màxim de termes possibles. I estos dos unos se poden agrupar con aquests dos unos d'aquí i formar un grup de quatre. ¿vale? Per tant, aquest grup s'acaba aquí. Recordeu, això és una esfera. Després d'això, a continuació ve aquest. ¿vale? I això és una miqueta la part difícil de l'exercici. Tenen-se a compte de que això es podia ajuntar amb això, ¿vale? per simplificar-ho més. Dintre d'aquest grup, la A sempre val 1, la B, si vull d'arriba per abajo, canvia de 0 a 1, no l'agafo. Ara en calma miro C. C en aquests dos termes val 0 i C en aquests dos termes també val 0. Per tant, 0 no ha canviat. I a més a més, com val 0, s'agafa com a negada. I ara per últim, aquí D en aquests dos termes del grup de color vermell val 1 i en aquests dos termes del grup vermell val 0. Com és un 1 i un 0, sí que ha canviat, per tant no s'agafa. Aquest que no ha canviat i és 1 l'agafem com a directa i aquest que no ha canviat i va al 0 l'agafem com a negat. Ja tenim un altre amint term. A per C negat. Vale? Aquest era complicat. Per tant, la funció lògica és el producte de color verd, C negat per D, aquí està, el de color vermell, que em donava això, el de color blau, B per D, i el de color negre, que és A per B negada, per D negada, que no ho escric aquí perquè se m'ha oblidat, però està aquí, amb l'ordre amb el qual vulgueu. Amb l'ordre amb el qual vulgueu. I a partir d'aquí, doncs, hauríeu de fer el dibuix, vale? i el dibuix, doncs, bueno, el dibuix és bastant fàcil, no? A, B, C, D, els quatre terminals, vaig seguint. C, lo niego i lo multiplico por D. Doncs aquí, a mi m'agrada fer quatre línies, vale? quatre terminals. C, lo niego, aquí teniu un inversor, i li multiplico per D, amb una porta A. Vale? Recordeu que a partir d'ara els inversors podeu posar boletes, vale? i així simplifiqueu el dibuix. Després que tinc? A per C negat. A en el segon, la segona taula aquesta, este sale de A i C que lo he negado. Doncs la segona taula, segona porta BD. Pues BD, sale por B, sale de B, D i multiplico. I ara tinc 3 i ho puc fer directament. A, B negat, D negat. Doncs tenim una porta lògica que surt de A, en aquest cas surt de B, però ho he negat amb la boleta, i surt de D, però ho he negat amb una boleta. Vale? Podeu fer un producte, una porta lògica pel doble producte, eh? cap problema, i podeu fer els inversors, vale? i tot això us ho hem de comptar bé. I per últim, un, dos, tres, quatre, l'ordre d'això és igual, eh? jo he posat aquí el verd, el vermell, el blau i el, i el llapis, o el negre, però podeu intercanviar, que això no importa, es sumen amb un sumador, amb una porta lògica or que pot tenir tantes entrades com tu necessitis. No cal que sumis aquest amb aquest i el resultat aquest i anar fent molts, moltes portes lògiques directament que siguin or. Ho podeu fer directament amb quatre entrades i una sortida que és eh? vale? S. Doncs fins aquí la correcció d'aquest exemple, o aquest exercici del 4, que era bastant més difícil. De fet, és l'únic difícil que us vaig posar dels quatre. Doncs vinga, ens veiem.